Denia celebra la 10ª edición de Denia Classics, que empieza el 25 de enero. 4 conciertos de calidad musical y artística que ya tiene un público fiel. No pot ser d'una altra manera, crec que són brillants les actuacions, brillants els concerts, i ja dic d'antemà, perquè després em deu la paraula, de que anime a que publiciteu, pues això, que la gent, és un al mes i això a final de mes, ara vos lo contaré, però és interessant i la veritat és que té èxit, no? Perquè al final la qualitat sempre porta l'èxit. Ja és molt tradicional que el primer concert estigui més orientat al jazz, com que el títol del festival és Denia Classics, és a dir, dedicada a la música clàssica, fonamentalment, doncs, bueno, el jazz també és jazz clàssics, de manera que ve una big band que està formada per músics de tota la província d'Alacant, que són un total de 16 components en el primer concert del 25 de gener, i faran obres d'autors de l'època que s'anomena de l'era del Big Band, és a dir, dels anys 30-40, però no com tinguérem l'any passat tant Dixieland, sinó més bé Chicago, Nova York, o sigui, Ragtime, Swings, etc. D'autors com ara pues, Glenn Miller, Benny Goodman, Tony Nestico, etc. Este serà el primer concert. La Big Band, si fa sol, té la seva seu, on ells treballen regularment a Benissa, i bueno, és un grup que està progressant, pues, la veritat, amb molt d'estil i amb molta classe, i ens interessava portar-los per a l'abertura d'este festival. De manera que començarem en este jazz, seguirem el dia 22 de febrer en una paleta internacional, ve un duo de violoncel i piano, vindran de Salzburg, s'anomenen a Xina, duo de Salzburg, és Yvonne Timoyanu, que és la violoncel·lista, i Alexander Preda, el pianista. Ho podeu consultar, tenen bastants vídeos en internet, són un duo realment fora de sèrie, i farà un programa monogràfic dedicat a Mozart. De manera que tocaran des de les peces de més temprana de Mozart, quan ella tenia 6-7 anys, que és esta Wölferl Suite, una transcripció de la serenata Hafner, que és originalment per a grups de cordes, una adaptació feta per a violoncel i piano, com a instrument polifònic el piano pot substituir els altres instruments melòdics, i una suite d'àries i fragments que s'anomena Papageno, de moviments de la flauta màgica. 22 de febrer. El tercer concert, en el mes de març, tindrem per primera vegada invitat a Denia Classics a un pianista valencià, Claudio Carbó, nascut a Gandia, Benirredrà, prop de Gandia, fill de pianista també, un personatge fora de sèrie, que va estudiar en l'escola Reina Sofia, quan es va fundar, i ens oferirà realment un recital de piano d'altíssim nivell, amb pues, la sonata Clar de Lluna, de Beethoven, les transcripcions que Franz Liszt farà de les obres de Wagner, com per exemple La mort d'Isolda, de l'òpera Tristan i Isolda, poema d'amor també sobre Wagner de Franz Liszt, i una sèrie d'obres també de Chopin i Schumann. I en la segona part s'inclourà també algunes transcripcions del propi Claudio Carbó de partitures orquestals. Per últim, per acabar, el divendres 26 d'abril, seguint esta línia de fomentar el talent nostre que tenim a la nostra zona i també a la comunitat valenciana, participarà el quartet de corda a Piacere, que ja actua fa 4 anys, amb molt d'èxit, i bé, els components són professors tots de la xarxa de conservatoris de la Generalitat, en concret la violinista primera, Anna Requena, és professora titular aquí al Conservatori de Denia. Ells ens ofereixen un programa dedicat a la música de Viena durant 2 segles, de manera que començaran amb grans autors d'aquesta primera etapa del segle XVIII, com són Haydn, Mozart, etc. I en la segona part viatjarem un poc més ja a la música de saló, el que s'anomena el saló romàntic, amb músiques de Johann Strauss, inclús de Verdi, quartet original per a cordes de Giuseppe Verdi. Los conciertos serán siempre el último viernes de cada mes y las entradas ya se pueden adquirir. Cada concert són 15 euros i també es passa a la venda un abono per a estar als 4 de 45 euros. Pues, està molt bé.